L'Ajuntament de Granollers ja ha concedit la llicència d'obres que permetrà l'ampliació i millora del Parc de Bombers de la ciutat. La reforma de l'edifici, situat al polígon del Congost, està ara en mans del govern català, que espera que la inversió es faci de manera imminent. El projecte preveu l'ampliació de la cotxera a la zona que ara ocupa el gimnàs i la sala on hi ha els equips de protecció individual. Pel que fa a la banda més propera al riu, es crearà un nou espai on hi haurà una aula, un gimnàs i un taller. També hi haurà una nova zona amb els equipaments de protecció individual i d'equipament tècnic. A banda de l'ampliació, també es reformaran altres instal·lacions, com per exemple els vestuaris. La zona de cuina ja ha estat reformada després d'haver quedat malmesa després de la plaga de pusses que hi va haver al parc.